Quina marranada. Una altra vegada han estat així, venir companyia. Que porcs són. Podrien recollir alguna vegada. Quin dia. L'examen d'història mai ha estat fatal. Si almenys fora com en primer d'ESO, amb la prehistòria em defensava. Neandertals, això són. Es pensen que això és la seva cova i que nosaltres estem per a servir-los? M'imagino dones fortes. No havien d'anar a classe. Aprenien el que necessitaven dia a dia. Caçant, lluitant... No hi havia història. O cap testa mare, prehistòria. Per a la trista història que escrivim avui, més valdria no escriure-la. M'estic ratllant. Estic al·lucinant un poc.